Benvinguts, gràcies per ser-hi. És un plaer dir-vos que estem fent ràdio pública, que ens fa il·lusió fer la ràdio pública i és una ràdio de servei. I sempre que entrevistem algú pensem, vols dir que això interessarà? I la resposta és sí. Estàs segur? Sí. Filtre de qualitat. Segur? Sí, segur. Per tant, això interessa perquè és d'utilitat, és inspirador. Tota la gent que portem aquí, les ments inquietes, són persones que es reinventen a si mateixes, són persones que no en tenen prou amb allò que s'havia escrit, amb allò que s'havia dit, amb allò que s'havia fet en el seu sector i, per tant, d'alguna manera ens aporten aquesta esperança en el món, a les persones, de que podem canviar, de que podem millorar, de que hi ha un work in progress constant. Avui tenim un home interessant, un home que està a cavall entre París, Madrid, Barcelona, un home que és expert en la negociació. Tots ens passem la vida negociant, el coneixereu, acaba de publicar un llibre i és un expert a nivell global, a nivell mundial. Les ments inquietes inspiren i també inspira la cultura. Us vull recomanar un llibre, a part del llibre del nostre convidat, us vull recomanar un llibre que acaba de sortir, editat a Alienta Editorial, del grup Planeta. El llibre és del Jesús Vega de la Falla. El Jesús Vega va ser ni més ni menys que, com us ho diria, un home molt influent. Ell va ser director de recursos humans del grup Inditex, Zara & Company, i per tant des d'aquest càrrec d'autèntica estratègia, director de recursos humans del grup Inditex, ha escrit un llibre que es titula La empresa sensual. Subtítol: Enamora a tus clientes y colaboradores para conseguir resultados extraordinarios. Per tant, el senyor que coneix Zara des de dins ens explica què vol dir el poder de seducció d'algunes empreses a l'entorn dels seus treballadors i dels seus clients. Evidentment, parla d'Apple, de Google, de Zara, de Starbucks. Són grans exemples d'empreses sensuals. Són les empreses que, segons ell, només sobreviuran en la transformació del segle XX, del segle XXI i del segle XXII. Seduir, enamorar, mantenir la passió, atrapar, involucrar, enganxar clients, empleats i, evidentment, inversors. És un llibre molt interessant, és un llibre que està ple d'exemples, està ple de casos concrets i, en definitiva, vincles afectius. Moltes vegades el món de l'empresa i el món dels sentiments semblava que estaven dissociats. Ell ens diu el contrari, que cal associar-los cada cop més. Alienta Editorial, Jesús Vega, La empresa sensual. Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur. Cada diumenge de 9 a 10 de la nit a Ràdio 4.